Doncs estem aquí amb el Sergi Alonso, que és el president de l'Associació pel Desenvolupament dels Bancs de Temps. Vale, merci per ajudar-me. Bueno, doncs si vols presentar-te i dir-nos una mica l'origen d'aquest projecte. Bueno, sí, com bé diu, sóc el Sergi, jo ja participava des del 2010 a Bancs de Temps, estic al Banc del Temps de Gràcia, i tots junts estem també fundant el Banc del Temps de Sant Celoni, va començar fa un any el Banc del Temps de la Sagrera, i bueno, des del primer dia que em vaig apuntar em va agradar molt la idea, això d'intercanviar hores amb gent del teu barri, intercanviar serveis, intercanviar coneixements, i vam veure que aquesta idea, que era molt bona, el que passava és que li faltava desenvolupament, li faltava que Bancs del Temps i les persones que ho tiren endavant, que són voluntàries, tinguessin més eines i més recursos per aconseguir que els Bancs del Temps tinguessin èxit, que funcionessin bé. I per això vam decidir fundar aquesta associació que dona recursos, coneixements, ajuda que els Bancs del Temps intercanvien informació. Vale, d'acord. I en el present, dins aquest àmbit, no, de Banc del Temps, com creus que està funcionant i com podria ser una crida que les persones hi participin? Bueno, primer de tot dic que hem tingut un creixement molt gran a través de la crisi. No? A partir de la crisi hem vist que molta gent s'ha donat compte de que fer servir els diners com algo il·lusori, com algo que no funciona bé, no? O que prenem molt així a la lleugera, pot ser, provoca problemes. No? Llavors, a partir d'aquí, la gent, molta gent s'ha conscienciat i ha dit, ostres, jo vull fer coses més locals, vull tornar a ajudar els meus veïns, molta gent inclús que està parada, diu, puc quedar a casa seguint tirant currículums, però també puc fer més coses. No? I a partir d'aquí hi ha hagut un creixement de Bancs del Temps i per això jo crec que és un bon moment perquè la gent s'engresqui, no només a dir, m'apunto un Banc del Temps, faig intercanvis entre la gent del meu barri, ajudo els meus veïns i els conec, sinó també de dir, agafo un paper dins d'aquell Banc del Temps, agafo tasques del Banc del Temps per fer que els Bancs del Temps funcionin cada cop millor. Perquè som les mateixes persones del Banc del Temps que fem que funcioni. És un projecte que s'autogestiona. I ja per últim, com valores la fira? No? Creus que està venint molta gent? Us està servint per donar a conèixer el projecte? Sí. Bueno, trobo que no hi ha moltes fires d'aquest perfil. Hi ha com un boom de fires més de coses ecològiques i tal, però el que té aquesta fira és molt interessant perquè té moltes iniciatives que per si soles els costaria molt estar a una fira i la xarxa d'economia solidària està donant moltes facilitats perquè els projectes interessants puguin estar i puguin donar-se a conèixer. I nosaltres estem molt agraïts perquè, bueno, amb pocs recursos econòmics com té la nostra associació, que ara mateix són 25 socis, hem pogut estar aquí i poder explicar idees com el Banc del Temps. Crec que la fira i la xarxa d'economia solidària ens ha donat l'oportunitat de que més persones vagin fent créixer moviments com el nostre, com el de la tele, com el de la plataforma d'afectats a la hipoteca, i jo crec que això és molt bo i que tots aquests moviments tirin endavant i que al final les persones siguin l'important, no? No els diners. Sí, sí, totalment d'acord. Doncs moltíssimes gràcies.